Avui hem celebrat el BiciKids 2019, la seva tercera edició. El BiciKids és un circuit que es fa amb bicicleta i donen unes dues a tres voltes, depèn de l'edat que tenen, el circuit que fem. I després de l'activitat de BiciKids, aquest any, com a primer any, i gràcies a Ferran Badia, que s'ha currat molt un plano sobre l'escola de Callús, hem fet una cursa d'orientació, que hi ha hagut tres circuits, un per debutants de P3 fins a P5, un altre de primer fins a tercer, i havien de buscar unes fites. Hi havia un circuit de 5 fites, un de 10 i un de 15, i han estat donant voltes per tota l'escola. I aquest és el resum de la Festa Major Infantil.